L'activitat es desenvolupa al llarg del dia, estan allà al mig del mar, es pesca i tu veus així les xarxes com s'obren, tot el peix que surt, moltíssimes gambes i moltíssim peix que no sabia ni què era, llavors era divertit anar preguntant, que t'expliquessin les diferents espècies. Ha estat tot molt autèntic, molt espontani i d'alguna forma visceral. I després la part potser també més autèntica ha estat gustar aquest peix. Directly from the sea to the pen, we had gambas and with a fantastic paella. El Baba, un dels pescadors, va preparar una paella boníssima amb aquestes gambes i l'hem compartit tots junts.